Bon dia, em dic Esther i fa molts anys que em dedico a la neteja. Vaig començar als 16 anys netejant escales, l'escala de casa i allà moltes de les veïnes, veient la meva habilitat, doncs em van cridar per netejar casa seva. D'allà vaig passar a una empresa d'una de les veïnes on he estat netejant durant molts anys despatxos, oficines i en aquests últims temps centres mèdics. M'encanta netejar, sóc una persona discreta i m'encanta portar la llum als llocs, treure la brutícia, endreçar els espais i deixar-ho tot com si fos nou. Soc matinadora, per tant no tinc cap problema en poder venir a la teva empresa a primera hora abans que tothom arribi i deixar-ho tot a punt perquè quan la resta de treballadores i treballadors es posin en marxa ho tinguin tot en perfectes condicions. I a més, com que porto molts anys fent aquesta feina, conec molts trucos. Per exemple, no sé si saps que la fusta, que ha estat un ésser viu, es neteja molt millor amb aigua com qualsevol altre producte. Això també ho tinc, m'agrada utilitzar productes naturals i utilitzar el menys químics possibles en la higiene de qualsevol espai. Bé, ara mateix he hagut de traslladar-me des del meu poble a Vilanova i per això estic de nou cercant feina. Si em pots deixar la teva targeta, et faria arribar el meu currículum físic per tal de que puguis veure les meves habilitats i puguem continuar en contacte.